Doncs avui us volem parlar d'una bonica història de la ràdio. Ho dic d'una manera divertida a l'hora d'explicar-vos a l'inici amb aquests vídeos. Ara, amb aquest sisè aniversari, us haig de recordar un xic la trajectòria que realitzava o que he realitzat al món dels mitjans de comunicació, col·laborant amb molts i que també després de molt de temps es va convertir en la meva feina, ja que en principi col·laborava i realitzava alguns programes amb títol amateur en la ràdio. Us recordem que des de l'any 1993 vaig realitzar el primer programa de ràdio. Els anys van passar, lògicament, i les crisis econòmiques i socials van canviar el paradigma del que era el món de la ràdio. Aquest paradigma ens ha donat moltes versions, entre elles la que ara fa 6 anys vaig començar a conèixer de la ràdio a Ràdio Ciutat de Tarragona. Una manera d'entendre la ràdio molt diferent, però molt propera a la manera que jo entenia la ràdio. Hi veia un cúmul sense cap tipus de límit a coses que podia significar aquest món futur de la ràdio. Així va néixer Ràdio Ciutat de Tarragona i de seguida vam començar a idear el projecte de Ràdio Ciutat de Reus. Ràdio Ciutat de Reus era una emissora de ràdio, la segona, després de Ràdio Ciutat de Tarragona, que seguia la mateixa línia que l'original i formava part de la franquícia, que es podia anomenar d'aquesta manera, de Ràdio Ciutat. La qüestió, doncs, van passar coses, per exemple, un debat prou potent a l'hora de crear el propi mitjà. El mitjà va tirar endavant, però la salut em va impedir, en aquest cas, doncs, seguir amb un projecte tan interessant. Després d'aquest període trist de malaltia, va arribar una de les ofertes més interessants que la vida ens presenta, i en aquest cas era que Ràdio Ciutat de Tarragona es feia càrrec de Ràdio Ciutat de Reus i la transformava en una idea encara molt més gran, és a dir, una idea més extensa, amb VXC Ràdio, que seria la nova versió del que havia sigut fins ara Ràdio Ciutat de Reus. En aquests moments la direcció de Ràdio Ciutat m'ofereix aquesta possibilitat per salvar un projecte que per qüestions de salut havia quedat truncat i comencem el projecte de VXC Ràdio, un projecte que amb el seu contingut era una idea de ràdio per tota la comarca del Baix Camp, és a dir, una idea més ampliada, i això convertia el projecte amb la suma d'altres persones que s'hi van afegir. El meu estat de salut en aquests moments no era massa agradable, però els companys de Ràdio Ciutat, i personalment ho dic, el Quim Espinosa, ens fa aquesta oferta que vol que segueixi col·laborant amb el projecte i que intentarem tirar endavant aquesta nova idea, això sí, deixant les meves limitacions físiques com una dels hàndicaps que tindria aquesta emissora, però en aquest cas que m'oferia comptar amb mi i amb tota la llibertat possible, cosa que vaig agrair moltíssim i que segueixo agraint-li ara en aquests moments. Després del temps, el projecte VXC Ràdio s'ha convertit en el que és, emetent programes en directe, en format multimèdia, i ara, amb aquesta crisi sanitària, a més ha demostrat estar a l'alçada dels altres mitjans, ja que tothom ha començat a creure en tot això que ja representava Ràdio Ciutat. Doncs ja ho sabeu, amb aquest sisè aniversari, moltes felicitats a tots, moltes gràcies per idear un projecte com aquest i, sobretot, llarga vida a la ràdio, sigui com sigui, perquè la ràdio ara és multimèdia. Ràdio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.